I la tarda va continuar en diversos punts de la centre de la ciutat amb la representació del ball parlat satíric de dames i vells, que van repassar els temes d'actualitat del moment. Amb un ple absolut en gairebé totes les localitzacions, que en aquesta tarda dimarts van ser 4, van portar el seu humor picant i satíric per parlar no només de Reus, sinó de tot el país. Enguany amb la novetat de la figura de la nova alcaldessa, Sandra Guaita, qui van representar amb la seva jaqueta vermella i on no es va perdre l'oportunitat de criticar l'entrada de Vox al consistori reusenc. Pel que fa a altres temes, van fer bromes sobre l'incendi de la planta de compostatge de Botarell, que, com bé saben, va durar molts dies, sobre els perills de la petroquímica i tots els simulacres que s'estan duent a terme al territori. També es va mencionar, en relació a Barcelona, l'alcaldia de Trias o les superilles d'Ada Colau.